Hi havia una època en què els homes van deixar de tenir por dels déus i d'adorar-los. Es barallaven entre ells, no es tenien respecte, ja que no eren capaços de viure junts. Des del cel, Zeus s'enfurismà i va decidir destruir la raça humana amb un diluvi com a càstig pels seus crims. Durant 9 dies i 9 nits va ploure molt. La terra va quedar negada i els éssers vius també, excepte 2, un home i una dona triats per Zeus. Ella pel seu respecte amb els déus, ell pel seu amor a la justícia. Aquests 2 foren Deucalió i Pirra. Prometeu, pare de Deucalió, havia aconsellat al seu fill que construís una gran arca per a ell i la seva esposa i l'omplís de provisions. Així ho va fer i van estar navegant amb l'arca 9 dies fins que van arribar al mont Parnàs que sobresortia de les aigües del diluvi. Zeus ordenà que les aigües baixessin i que el sol tornés a aparèixer. Els 2 humans van decidir anar a demanar consell a Temis per saber com trobar les altres persones. Temis els va respondre: «Marxeu del temple, tapeu-vos el cap, afluixeu-vos els vestits cenyits i tireu per l'esquena els ossos de la gran mare». Deucalió i Pirra no entenien el que havien de fer. Van estar pensant una bona estona fins que al final Deucalió va descobrir que la gran mare era la terra i els seus ossos les pedres, i ho van intentar. Així que Deucalió i Pirra es van posar a tirar pedres i, efectivament, les pedres llançades per Deucalió van esdevenir homes, mentre que les llançades per Pirra van esdevenir dones.